vull donar les gràcies. Perquè hem de fer una campanya que no serà gens fàcil. Ha de ser una campanya de David contra Goliat, però l'hem fet moltes vegades ja en un any. L'hem fet a les europees, l'hem fet a la selecció del 24 de març i la podem fer de nou. Tenemos una responsabilidad enorme con las personas que sufren, con las personas que no llegan a fin de mes, que cada día están más empobrecidas, que no encuentran trabajo desde hace años. ¿Quién le prestó los votos al Partido Popular para hacer las reformas laborales de la precariedad, de la pobreza, del miedo y de la bajada de salarios? Vosotros solo tenéis una patria que se llama Andorra, que se llama Suiza y que no es la patria ni es el país de nuestra gente. Nuestra Cataluña es la Cataluña de los hospitales públicos frente a la Cataluña de la corrupción. Es la Cataluña del derecho a decidir frente a la Cataluña de la vía única. Nosotros reivindicamos el derecho a decir que la gente vote. No nos vamos a pelear por quién somos, cómo somos o qué bandera nos gusta más. ¡Vamos a votar! Qui parla d'un país i no està parlant de la seva gent, no està parlant de res, està només mentint perquè no vol afrontar les conseqüències del que ha fet quan estava al govern. Jo us vull dir amb força que els sobiranistes sou vosaltres. Vosaltres sou la sobirania d'aquest país, perquè vosaltres defenseu la sanitat, defenseu l'educació, perquè totes les conquestes democràtiques, les llibertats i el benestar han vingut de la mà de la gent lluitadora que ha fet el primer pas. Tenemos el inmenso orgullo de llevar de cabeza de lista, de candidato a president de la Generalitat, un compañero, un vecino, un activista, un trabajador, un hombre decente. Sois la gente que está destinada a dirigir este país.